Però us equivoqueu. Heu vingut al teatre i així res és el que sembla. Perquè avui és exactament el 6 de gener de 1482. I dos? Sí, 1482. Ara fa ni més ni menys que 530 anys. I 530 anys és una quantitat enorme d'anys. Ahí teníem aquestes imatges, com havíem dit al principi, del Jorobado de Notre Dame, de la companyia Bambalina, i avui ens acompanya així amb nosaltres el seu productor, Josep Policarpo, i també dos dels seus actors, Héctor Fuster i Nelo Gómez. Molt bona nit. Bona nit. Bueno, teníem el protagonista, que dic, a lo millor ens ve vestit de Cheperut i tot. Quasi. Això ho deixem només per a l'escenari, no? Sí, mejor. Molt bé, bueno, i Nero, en el teu cas, quin personatge... Jo sóc Febus, que sóc el capità dels arquers del rei. Al principi tinc ahí una disputa en el Geperut. Sí, però bueno, después nos va bastante bien. Sí. Molt bé. Bueno, Josep, suposo que ho sabreu, quan estrenareu ja a l'Escalante ja vau tindre així alguns companys que vingueren a contar com havia estat aquesta estrena. I bueno, ara que esteu al Teatre Thalia i que ja haveu fet algunes representacions, tant en el Thalia com tota la temporada en l'Escalante, què tal? Com està funcionant aquest Geperut? Bé, molt bé. La veritat és que de fet vam plantejar la possibilitat de reposar en el Thalia perquè la temporada a l'Escalante havia anat molt bé. Havia anat molt bé i per altra banda també sabeu que allí es fan moltes actuacions per a escoles concertades, però no tantes per a públic general, de manera que diguem que el públic valencià, les famílies no havien tingut massa ocasió de veure l'espectacle. I bé, molt bé, està anant molt bé de públic, la gent és encantada, és un espectacle, creiem, com molt apropiat per a aquestes dates, tan familiars, els xavals estan per casa, espectacle per a tota la família, amb el component musical, que també pensem que és un atractiu. I per altra banda, també és veritat que el Thalia és un espai com molt acollidor i és com l'espectacle ideal, l'espai ideal per al nostre espectacle. De manera que, vull dir, perquè això sembla que no, però en teatre sempre fa molt, no? Quan tens la proximitat de l'escenari, dels actors, a més hi ha alguns moments també que els deixen al pati de butaques, hi ha una certa interacció amb el públic, i bé, ho estem vivint molt bé, disfrutant-ho molt. Molt bé. Bueno, dia, Josep, que quan estàveu ahí en la sala Escalante, clar, en la majoria de sessions són tots xiquets perquè venen amb la resta de companys del col·le. En este cas, en el Thalia venen amb els seus pares, imaginem, amb la família. És molt diferent quan són tots xiquets, quan venen al col·le a quan venen en la família, quan ja estan en els majors? Bueno, yo creo que funciona igual, porque como estamos haciendo una obra, pues desde el principio, una obra romántica y los personajes pues viven situaciones al extremo, tiene una carga emocional muy fuerte lo que es el espectáculo. Entonces, tanto en acción, tanto en argumento, tanto en los personajes, cómo viven, cómo sufren. Entonces, esto realmente engancha tanto a los niños como a los mayores y funciona. La verdad es que realmente no nos damos ninguna diferència. No, la prova està en que estos dies està venint, per exemple, gent que no acostuma a anar a l'Escalante, com són parelles de senyors majors. Igual te veus senyors molt majors, molt majors, que han arribat a veure, com nanos. Jo crec que això és la màgia, que és un espectacle que pot arribar des de nanos hasta majors, en parella, acompanyats, fadrins, per a tots. No ho dia jo també perquè quan està el pati de butaques ple de xiquets només, a lo millor es forma un altre tipus d'escàndol, ¿no? O ambient, o a que si venen els seus pares, ¿no? Sí. Y sobre todo también lo que decía Josep, que tenemos momentos de interacción con ellos, que bajamos al patio de butacas, entonces ahí el rebombori, pues sí, claro, es notable, ¿no? Pero bueno, realmente no llega a molestar a lo que es la historia, ¿vale? La historia los niños enseguida la cogen. Sí que hay momentos, por ejemplo, en la Escalante yo me tiraba con una cuerda, iba por encima de los niños y ahí se montaba un cacao espectacular. Bueno, ¿y qué tal es hacer el personaje del jorobado? Que bueno, es el centro de atención. Es un caramelito que me han regalado aquí. Hem de dir que Héctor estava nominat com a millor actor de teatre en els Premis APV d'enguany pel seu personatge. Molt bé, molt bé. Enhorabona per aquesta nominació. Muchas gracias. Bueno, no sé si es duro tener que adoptar pues una postura concreta, pues tener que moverte de una forma especial. Sí, bueno, durante los ensayos pues comencé un poquito a buscar el personaje, la construcción, pero nada, una vez lo
coges el personaje, pues cuesta menos y vas cogiendo fondo en cada función. Es una suerte haber hecho tantas funciones en La Escalante, porque al final, en las primeras, ya te digo, cuando probé el vestuario, pues perdía aproximadamente medio kilito por ahí, porque era una pasada. Pero nada, la verdad es que muy contento y un personaje pues tan rico y tan sensible, tan tierno y a la vez de los contrastes en los momentos en los que me enfrento tanto a Phoebus como a Frollo. Tiene muchos cambios, es efervescencia de sentimientos, de todo y sobre todo en el amor cuando descubre a Esmeralda. Suda una media de mig litret cada dia, no? És el personatge que més sua. Bueno, i Josep, tu des de fora, ha canviat molt l'espectacle des d'aquestes primeres representacions a ara, que ja estan més experimentats? Sí, mira, el que comentava Héctor té tota la raó del món, vull dir que hem tingut una grandíssima sort de poder dur endavant un projecte per a una sala estable, vull dir, per a poder-ho fer en el Teatre Escalante, perquè això per a una companyia passa molt poquetes voltes. I és una grandíssima sort perquè tens la possibilitat d'assentar de veritat un espectacle. Ells ho diran a nivell d'interpretació, però jo des del punt de vista de producció és importantíssim, per això, no fer una funció així, una funció en un altre poble, sinó tindre un recorregut llarg que el permet assentar-ho tot, i des del punt de vista de producció el permet assentar com tots els components que participen, tant la interpretació com la música, les cançons, el so, que en aquest cas és una qüestió prou delicada, la il·luminació, tot absolutament. I clar, l'espectacle ha anat creixent a mesura que ha anat fent-se. Després també, perquè l'experiència de l'Escalante va ser intensa, que van ser quasi 2 mesos, però després hem tingut ahir com un període de descans com per a recuperar piles, i ara la veritat és que al Thalia és un plaer perquè estan amb tota l'energia del món, i això ho pots fer quan tens un teatre a la teva disposició. Molt bé. Nelo, què t'ha portat a tu poder participar en aquesta experiència? Perquè teniu que fer de tot ahí. Claro, sí, treballar, cantar... En primer lloc, fer una producció estable i amb una estructura tan ferma com la que porta Bambalina, que això és un luxe, perquè en els temps que corren ara mateixa tindre una producció amb tots els avantatges que tenim, que no hem de preocupar-nos només que d'actuar, això ja és un luxe. I després que, bé, jo que sóc molt jove, que acabo de llicenciar-me en art dramàtic, també és un regalet que confien en tu per a una producció forta com esta. I sobretot el que parlàvem abans del Thalia, que estem en un teatre amb una història, és el referent de les companyies valencianes, i això també és un regal, també, tal com està la situació ara, que tinguem una temporada estable i en les condicions d'aquest teatre. Què li aporta aquesta versió de Bambalina a la història del Xeperut? Perquè és una història sobradament coneguda. No sé si els xiquets la coneixen. Jo és que com la tinc tan assimilada, però no sé si els xiquets d'ara la coneixen tant com a lo millor nosaltres. No la coneixen molt, de fet per això la vam triar, perquè era com un intent d'acostar, ho comentem abans, Héctor i jo, com els grans clàssics, però aquesta idea de clàssic com de gran història, de grans personatges, amb grans passions, amb un decorat que és el París del segle XV, l'edat mitjana, un poc aquest intent d'aproximació cultural i de manera de fer un poc clàssica, acostar-ho als xavals d'avui, que estan com en un altre món, molt més estereotipat, de bons i roïns. I així jo crec que enganxa un poquet per això. I sempre comentem, veritat, que en el públic un fet a destacar és com el grau de concentració que té tot el públic amb la història, que no pestanyegen, estan com pendents de tots els conflictes, de què passa, per què aquest personatge, per què este és el dolent, per què el persegueixen, la gitana, Una parte muy importante también, Jaume Policarpo, que es el director y el que ha hecho la adaptación, que bueno, pues si la novela original que tendrá unas 700 páginas, pues creo que lo ha acercado a los niños de una manera muy acertada. Sí, a més el repte era també allunyar-nos, perquè moltes vegades el referent que tenim és el de Disney, entonces jo crec que això està molt aconseguit, que l'espectacle té components més infantils, però no ens oblidem de la història, que és l'original de Víctor Hugo, el Notre Dame, que és una obra romàntica. Sí, sin concesiones, se dice lo que se tiene que decir. Sí, exacte, una adaptació ben feta i en un temps reduït, però ben feta. Jo sé que una altra cosa molt important d'este Xeperut és la música, el component musical. A veure qui pot parlar una miqueta de quines són les característiques musicals. No tenim el compositor.
Bé, sí, vam pensar en Albert Sanz, que ha sigut el compositor i director musical de l'espectacle. Ell és bueno, és un músic especial, vull dir, especial en el sentit que ve del món del jazz, que té una llarga trajectòria com a intèrpret, com a pianista, també com a acompanyant de, no sé, de figures més conegudes, no? De cantants més coneguts, i sobretot jo crec que és un tio amb una sensibilitat enorme. Nosaltres ja és el tercer espectacle que fem amb ell, i bueno, Jaume també d'alguna manera des del primer dia li va suggerir un poc que anara com a buscar la veritat, no? La veritat, això sempre ho diuen ells, no? La veritat en la interpretació i també la veritat un poc en la música, que no fora una música especialment il·lustrativa ni especialment infantil, que fora fàcil, sinó d'alguna manera una música que acompanyara un poc les experiències que els actors estan vivint en aquest moment. I de fet, d'alguna manera, jo crec que és això, sobretot les cançons més de solos, no? Són un poquet com aquesta exaltació del moment interior de cada personatge, en el que cada personatge s'expressa un poc, no? I diu el que sent i el que és, no? I, bueno, estem molt contents, no?, amb la música d'Albert. Sí, nosaltres ho agraïm perquè no està posada, vull dir, no n'hi ha part teatral i de sobte cantes, sinó que la música és una part més de la interpretació, del conflicte del personatge. Dos vegades en el musical el repte també és aconseguir que n'hi hagi una coherència en això que passa al personatge i no que de sobte te fem un número de vedeta. Clar. N'hi ha gran part també de coreografia, evidentment. Com ha sigut esta... Bueno, algunos nos cogíamos de alguna manera y otros eran bailarines, vamos, de categoría. Pero bueno, el coreógrafo Abel, pues yo creo que también ha hecho un trabajo muy chulo y son bastante vistosas, ¿no? Sí, hem jugat. La coreografia també és a lo millor, per això que parlàvem de la cohesió, no? La música, la coreografia crec que també ha ajudat a contrarrestar, o sigui, a portar la dosi justa del dramatisme amb el joc i amb el divertiment pur, no? Que pot ser el ball, per a restar el dramatisme d'algunes càrregues dramàtiques que n'hi ha. Molt bé. Parleu-nos d'alguna escena que siga especialment, no sé, ben rebuda per els xiquets, per el públic, que els emocione o que els divertisca, o no sé, alguna a destacar entre el públic, Josep, algun tu que ho moment? veus des de fora, perquè nosaltres... Sí, home, n'hi ha la del Geperut, no?, quan està en la... N'hi ha una que capta molt l'atenció perquè és especialment tensa, no sé si dramàtica, és quan estan a Héctor, quan està encadenat en la plaça i amb el fuet l'estan castigant, en teoria pensant que havia comès una agressió a la protagonista. Ixa, un poco más dramatismo y como un momento de tensión. Sí, como de qué va a pasar. De hecho, en ese momento el personaje pide agua por caridad, ¿no? Y es cuando Esmeralda le ofrece el agua. Ahí de vez en cuando sí que se oyen aplausos, o sea, hay ¿verdad? Un silencio y de repente... És que així és quan empatitzen, jo crec que és el moment, no? Perquè ahí és quan se veu com és el Geperut, que és un trosset de pa i que li estan castigant. Sí, ¿no? Y el públic ja se fica del teu costat, ¿no? Se fica ya de la teva. Sí, porque cuando aquí el amigo Febus me da una paliza, pues ahí aún los chiquillos están... Claro, no, ahí aún no está muy claro el tema. I l'escena del jutge també, l'escena del jutge és la més divertida, hi ha un component d'humor molt gran i ahí els nanos en totes les funcions responen molt bé, s'ho passen molt bé. Molt bé, doncs xics, enviem salutacions als vostres companys actors i actrius d'escenari, perquè quan sou sobre l'escenari? 8. Bé, que està molt bé, està molt bé. Ara mateix a fer una producció d'aquestes característiques, imagino que és tota una aventura, no? Poder els assajos, les coreografies entre tanta gent, se porta molt bé. Si l'equip se du bé, no? Sí, jo parlava en camerinos, dic, és que encara no ha hagut mal rotllos en aquesta producció, esperem que no hi hagi, no? Molt bé, doncs sí, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Enhorabona. Informem als nostres espectadors que de moment, en principi, fins el dia 8 estareu... Fins dilluns. Fins dilluns, fins el dia 8 estareu allí al Teatre Thalia, que a més tenen una oferta especial per a les famílies, perquè crec que si compren 4 entrades poden aconseguir un descompte del 20%, així que aprofiten, i este cap de setmana, que a més el dilluns és festa, poden aprofitar i anar a veure este jorobado de Notre Dame, que segur que no té desperdici i que els encanta.
Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Molt bé. Estarem atents de quan actueu per ahir per a nosaltres informar des de Vent de Llevant. Molt bé. Molt bé, Moltes gràcies. gràcies. Adéu, bona nit. Nos